El bono de protección social contra las humedades para familias y empresas de Murprotec patrocina este espacio. Començam amb imatges d'un temps diferent al d'ahir. Continuam amb el cel tapat, però, a diferència d'ahir, són núvols més nets. Ja no tenim aquest color marronós que ara després veurem amb una fotografia d'ahir. Són imatges del port de Pollença. A mitjan de matí, fixeu-vos, protagonistes, aquesta brusqueta en aquest indret. Poqueta cosa, ha plogut, no és el cas de Pollença, ara després farem un repàs. I també protagonista, aquest vent, un vent que ha arribat a superar els 70 km per hora en el cas del port de Pollença i s'han superat els 100 a la Serra del Fàbia. Per tant, protagonistes en el dia d'avui, el vent, la pluja a la Serra Tramuntana i també la davallada de la temperatura. Com comentàvem abans, veiem aquestes imatges, aquestes primeres fotografies, en el cas d'ahir, que mostra aquesta situació, fixeu-vos, aquest cel, que era literalment marronós, precipitació de terra roja, que va ser present significativa durant les hores d'ahir cap vespre. Avui, qualque ullada de sol han tingut, és el cas de la Savina, cap a Formentera, amb aquesta situació més plàcida, més tranquil·la, i destaquem aquest nivell de la mà que ha pujat i bastant. Fixeu-vos en mollet, aquest mollet, amb pressions atmosfèriques per davall dels 1.000 hectopascals. Feia temps que no passava de l'any passat, de la tardor de l'any passat, el mes de novembre, que va ser tan plujós. Per tant, aquest nivell de la mà que ha pujat i bastant. Anem cap a l'interior de Mallorca, en el cas de Sineu, aquests cels tapats, protagonistes durant la jornada d'avui, i amb aquest vent de component nord, nord-oest, també aquest temporal marítim, que era significatiu en el cas de Cala Sant Vicenç, cap en el nord de l'illa de Mallorca, la Savina, com dèiem. Qualque ullada de sol han tingut en el cas de Formentera i a Sa Ràpita també aquesta situació marítima lleugerament alterada. I el que dèiem, fixeu-vos, és una imatge d'avui. A moltes d'indrets de les illes no ha plogut, però els que estàveu a la Serra de Tramuntana no la trobareu rara. Fixeu-vos aquesta aigua com corre sobre amunt, cap en el sector d'Esporles. No veurà ara mateix quina és la situació. Anem amb les càmeres en directe i començam cap a Menorca, cap a Mol. Fixeu-vos aquest cel gris amenaçador en aquest indret. De moment a Menorca, precipitacions poquetes. La nit passada ja ha fet qualque brusca, poqueta cosa. Però fixeu-vos, realment és un cel ben gris, ben carregat. Aquest vent també protagonista, aquesta tramuntana, que deixa un ambient fresquet amb 15 graus, ara mateix. Anem cap a Mallorca, cap al sector de Randa, al Puig de Randa, fixeu-vos el cel completament tapat i aquests núvols més importants cap a la Serra de Tramuntana, aquests núvols orogràfics, aquestes pluges orogràfiques que avui afecten sobretot en aquest indret de Mallorca. 12-13 graus ara mateix en aquest moment, ha davallat la temperatura, es nota sobretot en el cas de Mallorca. I anem cap a Eivissa, cap a Sa Talaia, mateixa situació, aquest cel tapat sense precipitacions. Sí que aquesta pròxima matinada hi pot ploure, esperem que hi plogui en el cas d'Eivissa i de Formentera. Aquí temperatures més elevades ara mateix amb 16 graus. Viatgem i ho feim cap a Austràlia, cap a Nova Gal·les del Sud, allà amb precipitacions molt importants. És la tardor, també és temps de ploure en aquest indret del sud-oest, del sud-est d'Austràlia. I atenció, en 24 hores s'han arribat a acumular més de 400 litres per metre quadrat en aquesta regió d'Austràlia, milers de persones evacuades i amb precipitacions que en aquest indret han de continuar durant les pròximes jornades. Ho aniran seguint. Aquí el que seguim és la situació que tenim pel que fa les precipitacions, precipitacions que, com dèiem, ja són importants, són significatives, amb aquests 57 litres a Pollença, aquests 52 a Vall de Mossa, fins a les 3 menys 5 menys 10, continuen sumant. També, en el cas de Solla, aquests 28, de 9 a Puigpunyent, de 8 a Dea, i de fora de la Serra de Tramuntana, precipitacions pràcticament insignificatives. Destaquem aquests 3 litres d'Artà, 3 litres de Sant Sureda, Manacop, poqueta cosa més, a bandes que pràcticament no ha ni plogut. Anem a veure les imatges del satèl·lit Meteosat, el mapa isobàric, primer de tot, un mapa que ens mostra aquesta situació marcada per aquest vent de component nord per demà migdia. Fixeu-vos aquesta massa d'aire fred
situada en el nord del Pirineu. Per divendres ens arriba ja aquesta glopada d'aire fred amb aquest vent de nord que bufarà amb intensitat, sobretot al capvespre, aquest vent de mestral. I per dissabte a migdia no canvia la situació amb aquest vent que continuaria bufant de component nord, aquest aire fred que ens afectaria de ple. I així, per tant, continuarem xerrant o xerrarem d'aquest fred a partir, sobretot, de divendres. De moment, situació per avui, que ja veiem aquesta anomalia de temperatures en 1.500 metres. Fixeu-vos, això és un mapa d'ahir. Temperatures entre 5 i 6 graus per damunt del que seria habitual, aquí tenim les illes. Per avui migdia, situació, podríem dir, habitual. I ja per demà comença a arribar aquest aire fred i, sobretot, en vista divendres, aquests colors lilosos que indiquen temperatures en 1.500 metres entre 10 i 12 graus per davall del que seria habitual. Per tant, començarem aquest mes d'abril, el que dèiem ahir, amb l'entrada d'aire fred més important d'aquest hivern. Ho hem de dir entre cometes, perquè estarem ja al mes d'abril, però vaja, és un fet curiós que tinguem aquesta entrada més significativa de fred ja en el mes d'abril. De moment, per avui cap vespre, en dia variable i vici Formentera, bastant de niguls, ja durant el vespre, sobretot matinada, possibilitat de ruixats. Cap a Mallorca, continuen en aquest moment, i ho faran 2, 3, 4 hores, aquestes precipitacions, el que dèiem, orogràfiques, sobretot cap a punts de la serra de Tramuntana, anirem acumulant litres, atenció, perquè ja superam els 60. I de fora de la serra, poqueta cosa, en general, cel tapat, aquest brusquines, aquest ploure tan fi que tenim en aquests moments, i també en el cas de Menorca, possibilitat de qualque brusqueta, amb aquests vents de component nord, vent de Tramuntana, el que deien que bufaran moderat, sobretot en el cas de Menorca, i situació marítima alterada. Demà, primeres hores, encara ruixats a Eivissa i Formentera. A partir de mitjan de matí s'aturaria de ploure, sortiria el sol amb aquest vent de ponents moderats. I en el cas de Mallorca i de Menorca, precipitacions en general febles, puntualment moderades. I de vent nou, cap a la serra de Tramuntana, els acumulats poden tornar a ser significatius. Per tant, aniran sumant després de la jornada d'avui. I també a Menorca aquestes precipitacions. I demà cap vespre, esperant que es formin ruixats que poden ser puntualment intensos, fregant el nord, nord-est de Mallorca i també cap a Menorca. Seria sobretot en el canal. Per tant, és mal de dir exactament on hi hauria aquest gruix de la precipitació, però existeix aquesta possibilitat, sobretot demà cap vespre, d'aquestes precipitacions més significatives en aquest indret. Demà la temperatura no canvia gaire, pot davallar lleugerament, però seria poqueta cosa, amb aquest vent, com dèiem, de ponent. Per divendres, situació marcada el dematí ja per més núvols de Menorca, primeres hores del dematí ruixats, que segurament vendran acompanyats de calabruix, arriba molt d'aire fred. A partir de les 10, 11, 12, aquestes precipitacions pareix que arribaran cap al nord de Mallorca. Arriba aire fred, han simbolitzat aquesta neu, podria caure de manera, pensam, anecdòtica, divendres de matí, migdia, fins a primeres hores del capvespre, a partir d'uns 500 metres. Moments de precipitació intensa, pot davallar aquesta cota fins als 400, 350, ho anirem seguint, encara no està gaire clar, però vaja, existeix aquesta possibilitat i s'aniria aclarint a partir del capvespre. I sobretot destaquem aquest vent i aquest ambient d'hivern de ple en vista a divendres. Temperatures que no canviem ni dissabte ni diumenge, sí que és veritat que dissabte amb aquest sol, estem al mes d'abril, el sol ja encalenteix, durant el migdia pujaria un poquet la temperatura, però l'aire seria fred, i per diumenge el cel se tornaria a tapar, podria arribar a caure 4 gotes, i destaquem sobretot el que dèiem aquest cap de setmana d'hivern, dins el mes d'abril. Aquí ho deixem, que vagi bé. El bono de protección social contra las humedades para familias y empresas de Murprotec patrocina este espacio.